o sigui, els que vivíem a la colònia, els hi teníem enveja, perquè ells treballaven a la colònia, però després se n'anaven. I ja no havien de pensar que si el veí és el veí que tinc, que treballa al meu costat i em fa la punyeta i resulta que el tinc al costat quan el tinc al costat del pis, que llavors quan vaig a comprar resulta que el tinc a davant mentre està comprant, que quan... És que passava això, i si una persona no s'avenien gaire era un martiri, perquè es trobaven a tot arreu. I hi havia moltes enveges i moltes coses perquè tothom sabia la vida de tothom, hi havia molta xafarderia. I això en una cosa com més petit és, més tancat, més claustrofòbic, més coses d'aquestes passen. I en canvi els de poble doncs, ens feien enveja en aquest sentit perquè dius, bueno, ara ells respiren i se n'obliden dels problemes de la fàbrica, pleguen el dissabte a treballar i fins dilluns no hi hauran de tornar a pensar. Una mica era això. Jo m'han anat a veure la colònia, aquesta és la meva amiga, i hi va haver dues coses quan van entrar allà. De primer van pensar, ui, que bé que estaven aquí, tot controlat, però van haver dues coses que em van sobtar moltíssim. Primer, hi ha una paret amb tot de rellotges, que marcaven l'hora d'entrada, l'hora de sortida, l'hora del berenar, l'hora de no sé què, tot. I van pensar, oh, que horror, no? Que terrible, no? Estar tot el dia mirant de rellotge, no? Perquè havien de sortir les mares a una hora a posar el caldo, després venien a portar els nens. No sé si era Conera Vidal, no me'n recordo molt bé. I una altra cosa que va cridar molt l'atenció era els pupitres de l'escola petits. Clar, li van preguntar a la senyora, clar, nosaltres vam mirar de seure als pupitres. Perquè aquells pupitres passa que se n'han portat molts. Quan van gravar el Pa Negre se'n van emportar i no els van tornar. De pupitres n'hi havia de petits per la canalla petits, però de la canalla grans tenien pupitres grans. La dona que explicava la vida de la colònia es va dir que els nens quan complien 11 o 12 anys ja com anaven a treballar ja no els feien falta els pupitres grans. No, per què? Passa que quan expliquen les coses de les colònies, esclar, expliquen la història de les colònies durant 100 anys. És molt difícil de concentrar, explicar el que passava en 100 anys. Les colònies evolucionaven com els pobles i com a tot arreu. Per exemple, a la canalla anaven a treballar 7 anys a principis de segle, a les colònies i als pobles i a tot arreu. Però, per exemple, quan jo vaig anar a treballar, hi havia unes lleis que a la canalla anaven a treballar als 14 anys. Ara, als 14 anys sí, avui complies els 14 anys i demà et feien anar a treballar. Això sí, però amb 14, no amb 7. I, esclar... Totes aquestes colònies que venien i anaven a l'escola, els que volien fer batxillerat... Clar, llavors ja podien estudiar, esclar. Ho feien a la nostra escola. Esclar, perquè les... Però és que jo ja he dit... A dintre de la colònia feien estudis superiors, a dintre de la colònia? A partir de l'edat que diu aquesta senyora, sí, perquè els amos, com que ja havia vingut la crisi, es van desentendre les colònies. És que a partir dels anys 65, les colònies ja no van funcionar com a colònies. No té res a veure. Perquè la gent vivia allà però treballava allà on podia. Treballava a les colònies i tenia feina, però el que no volia se n'anava a un altre lloc. Com que l'amo ja no pagaven un lloguer i l'amo ja se'n va desentendre de tot això. No pagava les monges van haver de plegar, la gent es van quedar sense escola. A les colònies no hi havia escola, per això aquesta senyora diu que anaven al poble. Doncs esclar, el poble el que volien era la gent que estudiés coses perquè com més estudiaven millor, perquè més benefici tenien. L'amo ja no ho controlava. L'amo va controlar, mentre ell va pagar els mestres i les monges. El que va desaparèixer tot això ja no van controlar l'ensenyament. Esclar que estudiaven, però quan la canalla, els amos pagaven les monges, allà no estudiaven, només estudiaven els fills dels majordoms que els enviaven en convents de monges i frares, si era un nen amb monges amb frares i si era una nena amb monges, i els enviaven o a Manresa o a Barcelona. Però també una papereta, la canalla, amb 12 anys, pobrets, havien de deixar la família i tancats tot l'any. Tampoc no era gaire envejable això. Però això passava a tot el país. Clar, esclar, però vull dir que els fills dels encarregats sí que tenien possibilitat d'estudiar, però els fills dels treballadors no, perquè algun ho va fer, tenien un fill únic i ho va fer. I li van estirar les orelles, va dir, ei, que nosaltres deixem el pis perquè hi hagi mà d'obra, perquè si aquí els fills han de marxar a estudiar i de vells aquí no en volem, acceptem els vells perquè es quedin els joves,
però si els joves se'n van, al darrere hauran de marxar els vells també. Així mateix els hi deien, perquè hi havia aquest control. Ara, a partir dels anys 60 ja no hi va ser aquest control, perquè les colònies, tal com eren, ja no van funcionar d'aquesta manera, van funcionar diferent. Quanta gent havia en una colònia? Hi van arribar a haver en una colònia unes 800 persones, com a molt. Però ja he dit, i així i tot, una fàbrica gran, com eren aquelles fàbriques, esclar, perquè les 800 persones entre la canalla i els vells i tots, però vull dir que necessitaven gent de fora perquè funcionés. Venien gent de tot arreu, de pobles veïns, per exemple de Porreig, de Casserres, de Navàs, tota aquesta gent tots anaven a treballar a la fàbrica. Aquests personatges se els ha inventat, però en la gent que havia allà també passaven coses d'aquestes, no? No l'ha explicat, no? Però suposo que l'un o un altre i el fill de... O sigui, les que jo he explicat a la novel·la no van passar a la colònia on jo vaig viure. No, ja, però... Això segur que no, perquè no he explicat. Sí, a mi, i com que he anat en tants llocs, hi ha gent que em diuen el director que explica, ensenyes tu aquí, és igual que el que teníem nosaltres allà. Dic, però jo no ho conec. El que us dic jo, que el director que hi havia a la fàbrica on jo vivia no era com aquest, era diferent, podia tenir unes altres coses, però com aquest no ho era, perquè si hagués sigut com aquest ja no ho hauria explicat. Clar. Una coseta més i ja està. Sí. M'ha agradat molt la manera d'escriure, de descriure les coses, el fuster, no sé, com si, ja l'ha dit, que s'ha dit en cada personatge, però molt, en tots, no sé. És que jo interioritzo els personatges. Molt, però, no sé, el fuster tampoc, no sé, l'altre, molt cadascú, no sé, molt bé, m'ha agradat moltíssim. Com va començar la decadència de les colònies? Com? Com va començar la decadència de les colònies? Va començar, doncs, això, als anys 60, va començar amb la crisi, una crisi tèxtil que no van poder aguantar, esclar, mantenir el convent, mantenir tot això valia molts calés. En el moment en què van començar a posar uns sous mínimament decents, ja no van poder aguantar. I llavors ja aquella primera... Aquests sous els van tindre que augmentar perquè a fora hi havia molta oferta de treball amb sous superiors. Clar, i llavors la crisi dels anys 60, que va ser la crisi cotonera, aquella crisi, els amos ja de seguida, com a veure que no es guanyaven la vida, es van girar d'esquena, van tancar, o sigui, el convent van dir, ja us espavilareu, les monges van aguantar un parell d'anys. Jo ja no hi era, els meus pares encara es van quedar, i jo ho sé per ells, i llavors jo tenia germanes més petites i les van enviar a Gironella a l'escola, perquè ja van tancar l'escola, esclar, en el moment en què es van treure despeses del damunt, i al final encara van haver de tancar, vull dir que al final aquelles fàbriques no n'hi ha cap que funcioni, el tèxtil se'n va anar, però va ser gradualment, vull dir que dels anys 60 van aguantar almenys encara 20 anys, més bé o més malament, però ja no com a colònia que vivien i que protegits, superprotegits, ja no en van estar més perquè ja no va ser rentable, ja no era rentable. No, els meus pares es van quedar allà uns quants anys, pero después también van marxar. Digui. Sí, mira, es que una cosa, yo conozco a muchos escritores, me encanta la literatura y desde José María Pemán empecé a escribir a muchos escritores pidiendo con toda mi cara un libro dedicado, tengo más de 80 de muchísimos escritores y a todos les hago esta pregunta. Entonces, a ver cómo respondes tú. ¿Se te escapan los personajes de la mano o desde el principio los tienes muy definidos y dices este personaje va a ir por este camino y va a seguirlo? ¿O llega un momento en que dices, ostras, pues se me está marchando y está haciendo el personaje lo que quiere, no lo que quiero yo? No sé. Sí, passa una mica això. Tu et fas uns plans, és que si començàvem per aquí hi estaríem fins demà, si us explicava totes les coses. No, els personatges, tu tens una idea. Jo, per exemple, quan vull començar un llibre, sempre la primera pregunta que em faig és què vull dir, què vull explicar, què? Llavors, per explicar allò que jo vull explicar, em vaig inventant els personatges que necessito per poder explicar aquella història. Ja us he dit de la manera com vaig fer aquesta, inventant les famílies i tot això. Tu vols tenir tot controlat, però tot controlat no s'hi té mai, perquè els personatges van creixent.
De la manera que jo escric les novel·les, que m'hi passo molts anys, els personatges van creixent i van agafant vida pròpia i de vegades prenen les seves pròpies decisions, o sigui, marxen, i a vegades tu, això ens agrada als escriptors explicar-ho d'aquesta manera, però en realitat la realitat és que és el nostre subconscient el que ens fa fer coses diferents. I llavors tu et trobes, a vegades et trobes amb coses escrites, que les has escrit tu, que tu no tenies intenció d'escriure-les, i estan allà, escrites. Hi ha un personatge que les ha dit, però això ho has escrit tu, és el meu subconscient que m'hi ha portat. I llavors, si allò que he escrit contradiu el que havia escrit abans, pobre de mi que allò m'agradi, pobre de mi, perquè seré capaç d'esborrar tot l'altre per aprofitar allò que m'agradi més. Això m'ha passat. Per això trigo tants anys a escriure les novel·les. Una altra cosa de la colònia que ens va sobtar molt és el soroll tan tremendo que feien les màquines dels telars. Sí, ho va provar la dona que ensenyava la colònia i deia, ara sentireu el que aquesta gent havia d'aguantar cada dia. I va posar en funcionament una màquina. Només un. I n'hi havia 300. Doncs va ser terrible el soroll que feia aquella màquina. Els que n'hi havia de les màquines totes eren a base de politges de cuiro. I llavors això, i arbres de fusta, tot això feia un escàndol terrible. Això amb els anys, a mesura que el país es va anar modernitzant, van començar a portar maquinària d'Alemanya, maquinària suïssa, amb engranatges, mecànics, sense cap soroll, amb motors. Clar, hi havia els telers de garrot que feien soroll, ara els telers van sense llançadores. Els motors de les colònies funcionaven bàsicament amb l'aigua del riu. Sí. Sí, era una altra història. Però no tant. Una màquina sola i era terrible el soroll que feia. Solament una màquina, imagina't, allí 300 funcionen a la vegada. Sí, 300. Bueno, ja no sé si ho sabeu, que d'aquesta novel·la n'han fet una pel·lícula. Bueno, una minissèrie, sí, la faran aquest any. Segurament que dins d'aquesta temporada que va començar a l'octubre, que és fins a juny, potser la faran dins del primer trimestre d'aquest 2013. Sí? La van anar a filmar a les colònies, vull dir, tot escenaris naturals, a la colònia Vidal, a la colònia Viladomiu, que hi ha una casa, la casa de l'amo de Viladomiu, doncs allà està tot filmat allà, tot. Sí, jo també hi surto. La faran per la TV3. La dona havia de fer el dinar, anar a comprar i fer el menjar, però l'home també es cuidava de l'hort. Vull dir que estava bastant més ben repartit. El que passa que l'home cuidava l'hort, hi ha feina, hi ha dies que sí, hi ha dies que no, a l'hivern no hi ha tanta feina, els horts, i feien allà en un lloc que hi havia una vorera ben esmolada, perquè s'hi seien els homes parlant de les seves coses al migdia, tenien una mica de temps per xerrar. Home, les dones també sortien al carrer al xerrar, també sortien, però vull dir que els homes feien el torn del matí, el que feia el torn del matí, a la tarda anava a regar, anava a l'hort també, i les dones es cuidaven de la casa. Vull dir que es treballava molt, era una època de treballar molt, i això ha passat sempre. Sí, molt de gust. Molt bé, així ho deixarem. Ho deixarem ja com a cloenda. I és tot aquí, el vers? I és tot sencer? Sí? La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia «Sí senyor» i «Bones tardes». La gent se l'estimava, la Leonor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica es dilueixen en l'opaca grisor de les finestres i al cap de poc la Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones,
Va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia sí senyor i bones tardes. Merci a tothom per venir,